Per a un home de la seva edat, 52 anys, divorciat, troba que ha resolt prou bé el problema del sexe. Els dijous a la tarda agafa el cotxe i se'n va a Greenpoint. Puntualment, a les 2 de la tarda, toca al timbre de l'entrada de Windsor Mansions, diu el seu nom i entra. A la porta del número 113 l'espera la Soraya. Va directe al dormitori, que fa una olor agradable i té una llum suau, i es despulla. La Soraya surt del lavabo, es treu la bata i es fica al llit al seu costat. «M'has enyorat?», li pregunta ella. «T'enyoro sempre», contesta ell. Ell li acaricia el cos de color mel, sense marques del sol. S'incorpora, li besa els pits, fan l'amor. La Soraya és alta i prima, té els cabells negres i llargs i els ulls aquosos. Tècnicament, ell és prou gran per ser el seu pare, però val a dir que, tècnicament, es pot ser pare als 12 anys. En fa més d'un que és a l'agenda d'ella i la troba absolutament satisfactòria. En el desert de la setmana, dijous ha esdevingut un oasi de luxe i voluptuositat. Al llit, la Soraya no és efusiva. De fet, té un temperament més aviat calmat i dòcil. Pel que fa a les seves opinions generals, és sorprenentment moralista. L'ofenen les turistes que ensenyen els pits, mamelles, en diu, a les platges públiques. Pensa que s'haurien d'agafar els vagabunds i posar-los a escombrar els carrers. Ell no li pregunta com s'ho manega per reconciliar les seves opinions amb el tipus de feina que fa. Com que ella li dona plaer, com que el seu plaer és indefectible, li ha anat agafant efecte. Pensa que fins a cert punt aquest afecte és recíproc. L'afecte potser no és amor, però si més no, n'és cosí. Tenint en compte que els començaments van ser molt poc prometedors, han tingut sort, tots dos. Ell d'haver-la trobada i ella d'haver-lo trobat a ell.